Ei, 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 que ja ha arribat als domicilis de les persones que en són subscriptores la revista de difusió de la investigació de la Universitat de València, Estudi General. En aquesta ocasió, Mètode se n'ocupa de l'alimentació i de la salut en temps de sobreinformació i des del seu article editorial ens posa en alerta sobre la necessitat de fer minvar el consum d'aliments ultraprocessats, més encara en aquelles persones que presenten un estat d'ànim baix. Si encara no ets subscriptor o subscriptora i disposes de 33 eurets gastadors, pensa invertir-los en Mètode, la revista de difusió de la investigació de la Universitat de València, Estudi General. Vinga, que vaig bé. Adeu.